La Terra, el planeta blau. Els astronautes anomenen la Terra el planeta blau perquè des de l'espai la veuen d'aquest color. Això és degut a la gran quantitat d'aigua que hi ha a la seva superfície i l'atmosfera que l'envolta. Anomenem hidrosfera el conjunt format per tot l'aigua que hi ha a la Terra. L'aigua atmosfèrica, l'aigua continental i l'aigua marina. L'aigua atmosfèrica es troba a l'aire i als núvols de vapor. L'hidrosfera pot ser de dues classes. N'hi ha de superficial, en rius, llacs i glaceres, i de subterrània sota terra. L'aigua marina és l'aigua salada. És l'aigua salada continguda en els mars i els oceans constitueix el 97% de l'aigua del planeta. Anomenem oceans les grans masses d'aigua salada que hi ha entre els continents i anomenem mars les parts d'aquestes oceans més pròximes de la costa i de menor profunditat, de més gran a més petit. El cinc nom de la Terra, el cinc oceans de la Terra, el Pacífic, l'Atlàntic, l'Índic, l'Àrtic, l'Antàrtic. El cicle de l'aigua. Totes les aigües de la Terra estan permanentment en circulació en un circuit sense fi anomenat cicle de l'aigua. L'aigua és l'aigua dels mars, rius i llacs, és escalfada pel sol, s'evapora i passa a l'atmosfera, on s'hi afegeix el vapor d'aigua provinent de precipitació de les plantes. El vapor de l'aigua en l'atmosfera es refreda i es condensa en gotes diminutes i en forma és el núvol està transportat pel vent. I quan arriba a zones més fredes, es precipiten en forma de pluja, neu o calamarsa. Les escoles seguint el relleu de les muntanyes i formen rius o llacs, o bé es filtra cap al subsol i forma d'aigua subterrània. La Terra, Mercuri, Venus, Mart i Plutó són planetes rocosos, són petits i sòlids, a diferència de planetes com Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, que són grossos i lleugers, i per això s'anomenen gegants gasosos. I la Terra està formada per tres capes, el nucli, el mantell i l'escorça. La litosfera és la capa superficial de la Terra, rocosa i sòlida, està formada per l'escorça i la part superior del mantell. La litosfera es compon de roques i minerals i trobem diferents formes de relleus, com ara muntanyes, volcans, valls, platges i penya-segats. Minerals i roques. Una roca és un material inert, és a dir, sense vida, format per un o més minerals. El relleu, la pell de la Terra. El relleu és el conjunt de formes que trobem a la superfície de la Terra. El relleu continental és el que trobem a les terres emergides i el relleu submarí és el que està sota el mar. Segat, cap, golf, arxipelag, cap, delta, platja, plana. Formació del relleu.
La natura és la responsable de crear diferents formes de la llum i modelar els paisatges. Els jocs dels continents provoca el plegament i l'aixecament de les muntanyes, de les roques. Així és com es formen les muntanyes. El vent escombra les partícules fines i les transporta. És capaç de moure, formar i moure el desert. 18. La sortida de lava a través dels volcans en erupció pot crear noves illes. El riu Eraciones, el Terenia per lo passen i arriben a fromar i congostos molt i profundos. Entra en les esquerdes de les roques, es congela, augmenta de volum i trenca les roques. Els éssers vius poden modificar el terreny i fragmentar les roques. En són d'exemples de les arrels, dels arbres i dels animals excavadors. El treball dels rius, erosió, transport i sedimentació. El curs alt, on hi ha més pendent. El riu fa principalment un treball d'erosió. L'aigua transa les roques i fa que xoquin entre elles i es desgasten. El treball dels rius, erosió, transport i sedimentació. El curs alt, on hi ha més pendent, el riu fa que principalment un treball d'erosió. L'aigua trenca les roques i fa que xoquin entre elles i es desgastin.